Ara fa 20 anys, jo estudiava a la universitat i tenia una vida com molt accelerada i doncs, va ser tot una tardor amb diferents tipus de símptomes i proves que van acabar amb la diagnosi, de l'esclerosi múltiple i va ser una parada important a en el meu ritme. No? El que vaig sentir va ser que les puntes dels dits de les mans i això perdien sensibilitat i tenia com uns picors que eren estranys i al cap de poquet temps també vaig començar a tenir algun problema amb la vista i després una paràlisi facial, tenia doncs, diplòpia, veia doble en un dels ulls i això. Hi havia, bueno, després em van explicar que havia estat una neuritis òptica i de seguida doncs, em van començar a fer proves i doncs, ja van fer el diagnòstic d'esclerosi múltiple. En els primers moments em van començar a explicar que doncs, seria una malaltia que no podien explicar molt bé quin seria el pronòstic ni de quina afectació acabaria tenint, perquè era molt variable d'un pacient a l'altre, però que si anava seguint una mica els tractaments, doncs era possible doncs, que alteréssim el rumb que sense cap tipus de medicament o de tractament doncs, la malaltia podia acabar tenint. Vaig prendre la decisió d'intentar ser estricte i en tot allò que se m'anava demanant pel que fa a la medicació, no? En els diferents tractaments que he anat seguint al llarg d'aquests 20 anys. N'hi ha moltes coses que un al principi pensa que, o somia que voldrà fer i amb el diagnòstic s'ha doncs, de replantejar i has de dir doncs, com em sento de fort per poder anar fent coses. En algunes coses doncs, he pogut fer una vida bastant normal, he pogut seguir fent esport, he pogut casar-me, tenir parella, tenir fills, una vida doncs, força normal a la de molta altra gent. Però sí que és cert doncs, que en alguns moments el meu cos també diu que fins aquí hem arribat, que necessita més repòs potser que d'altres persones, o més aviat. I llavors un, doncs, amb el temps, comença a autorregular-se i a saber fins a on ha de demanar-li al cos que faci, no? A una persona que li acaben de dir que té esclerosi múltiple, segurament el primer que farà serà fer-se moltes preguntes i jo crec que és bo que se les faci, que pensi una miqueta tot el que implica, però alhora que busqui ajut, no? Ajut de persones professionals, metges, infermers, que el puguin acompanyar en tot el que viurà, que confiï en tot el que li puguin proposar, perquè som molta gent la que... No és aquesta l'única persona que té esclerosi múltiple, sinó que som molts i que doncs, l'experiència i aquests anys d'investigació, etc., fan que la malaltia cada vegada sigui més coneguda, que n'hi hagin més medicaments i més tractaments per poder-la, si més no curar de moment, però sí que tractar i intentar que els pacients puguem tenir una vida el més normal possible.